Diumenge 13 de desembre s'ha inaugurat oficialment la nova caserna de la policia de Malgrat de Mar. A l'acte hi han assistit tant autoritats polítiques com representants dels diferents cossos policials. En els parlaments, l'alcaldessa, Conxita Campoy, assegura que aquesta infraestructura era del tot necessària per respondre a les necessitats actuals de seguretat que s'han incrementat degut a l'augment de població. La policia local, moltes vegades, la veiem com aquella persona o aquell cos repressor. Jo voldria avui fer una memòria. Què passa quan una persona necessita una ambulància? Què passa quan hi ha una dona o una persona maltractada? Campoy ha lliurat un record a l'excap de la policia local, amb qui es va començar a planificar la nova caserna. Posteriorment, s'ha descobert la placa inaugural i s'ha iniciat la jornada de portes obertes. La galeria de tir ha estat un dels espais que ha generat més curiositat. Permet que els agents s'entrenin amb diferents programes que simulen situacions reals. Un altre punt de màxim interès han estat les garjoles o la sala de seguretat, des d'on també es pot saber on és cada patrulla a cada moment. La caserna també compta amb espais comuns per als agents i amb una àmplia zona d'atenció al ciutadà. La nova comissaria té 3 plantes, uns 1.800 metres quadrats, i ha costat aproximadament 3 milions d'euros. Substitueix la de la Riera de Can Feliciano, que havia quedat obsoleta. Les persones amb mobilitat reduïda no podien accedir a gran part de les dependències, per tant no podien ser usuaris dels nostres serveis en gran part. D'altra banda, hi havia una diferència molt important. Les persones que venien a denunciar o les víctimes que es patien, que eren víctimes d'un delicte, sovint es trobaven que mentre efectuaven la denúncia formal davant del guàrdia, a l'altra banda del passadís, en algunes ocasions, el detingut era capaç d'escoltar, intimidar i amenaçar la víctima. El nou edifici compta amb nombrosos despatxos, sales de reunions, magatzems, un espai per a la formació dels agents, aparcament soterrat i en superfície i nous dispositius de seguretat, com aquest, que demana un codi per agafar les claus de les dependències municipals. També s'ha treballat especialment el sistema informàtic per tal d'augmentar l'eficiència i la coordinació. S'espera que la caserna tingui una llarga vida. Tenim possibilitat fins i tot de créixer en el que tenim actualment, és a dir, han quedat un parell de despatxos o tres que hem decidit deixar-los buits, i també perquè fins i tot l'estructura en la part on tenim les plaques solars i l'altra podria aguantar un creixement en el que seria la mateixa estructura de l'edifici. Per tant, el creixement es dona i tenim dependències policials per molts anys. Creiem que l'espai físic és tan important com la preparació de la gent perquè aquesta gent pugui desenvolupar les seves tasques en condicions adients, no només per a la persona, per al professional, sinó per a la gent que necessita l'atenció personal. La jornada de portes obertes ha inclòs activitats per als més petits, com un circuit de seguretat viària o la possibilitat de fer de policia per uns instants.